I avui a l'informatiu ens acompanya el senyor Manel Larosa, arquitecte i membre de la Junta Fem Vallès, una entitat plataforma que aglutina diverses entitats i organitzacions que representen l'àmbit socioeconòmic del Vallès Occidental. Benvingut, senyor Larosa. Ben rebut, gràcies. Bé, avui et portem a l'informatiu perquè doncs, ens vam assabentar fa uns dies pels mitjans de comunicació que la seva entitat, Fem Vallès, ha plantejat als alcaldes del Barcelonès Nord, concretament Santa Coloma de Gramenet, Badalona i Sant Adrià del Besòs, trencar les corones de l'àrea metropolitana i esdevenir districtes. En què consisteix tot plegat, senyor Larosa? El que nosaltres hem percebut és una queixa, en el sentit que aquests tres municipis, que són el Barcelonès Nord, se sentien maltractats o no considerats en termes d'igualtat amb respecte a altres municipis, que són, diguem-ne, bàsicament els del Delta del Llobregat, no? Llavors, què passa? Que l'àrea metropolitana és una sola institució que governa 36 municipis i, teòricament, els governa tots homogèniament. Però sorgeixen aquestes crítiques, que són lògiques, perquè cada part de la perifèria de Barcelona té el seu projecte, la seva dinàmica, que no vol dir que no hi hagi una dinàmica conjunta, però sí que hi ha d'haver una especificitat local. Quan això ho tractes amb un sol govern, que en aquest cas no està a la banda del Besòs, sinó que està a la zona franca, a la banda del Llobregat, doncs lògicament poden sorgir queixes. Quan tot ho has de portar-ho en aquesta taula, no? Des de mobilitat, urbanisme, infraestructures, tot. Pot ser còmode, perquè dius, mira, ja m'ho fan, però arriba un moment que pots percebre que no et tracten amb prou justícia. Llavors nosaltres el que plantegem és que no es pot fer un àmbit barceloní que és el de l'àrea metropolitana, homogeni, que a més ens deixa el reste del Vallès a fora. És a dir, que qui està dintre té tots els drets i qui està fora no en té cap, sinó que resulta que a més a dintre hi ha queixes. No? Doncs com es resoldria això? Doncs fent un puzzle una mica més amb uns grans que sumessin el total. I per tant, reconeixent el Barcelonès Nord, reconeixent que aquests tres municipis tenen moltes coses en comú i que algunes polítiques se les han de portar ells. Per exemple, coses al voltant del Besòs, ambientals, de serveis universitaris, el que sigui, no han d'anar en el Baix Llobregat perquè els hi resolguin una cosa del Vallès. Estem parlant d'una zona que supera el 500.000 d'habitants de llarg, és a dir, 200.000 a Badalona, més de 200.000 a Badalona, més de 200.000 a Santa Coloma i uns altres, no arribant a tant, és a Sant Adrià. Per tant, aquesta gent s'haurien de tenir alguns serveis, se'ls haurien d'administrar ells. De la mateixa manera que en el Delta doncs, també s'haurien d'administrar algunes coses ells, encara que després compartissin alguns termes de mobilitat entre tots, perquè el metro ho relliga tot. Però fer una sola caixa institucional en què ho posem tot a dintre, això és erroni. Llavors ens servia també per demostrar que dintre l'àmbit de Barcelona hi havia queixes, quan nosaltres des del Vallès ja aquestes queixes les portem fent fa dècades. Perquè tu si estàs dintre l'àrea metropolitana, ets metropolità i tens els drets i tens una sèrie de recursos econòmics molt importants, ells es queixen de que potser uns en tenen més que uns altres, però els que els de fora no en tenim cap. Per tant, ens interessa a nosaltres una visió de la regió de Barcelona que superi aquest àmbit de l'àrea metropolitana, que és tot a dintre ser metropolità i a fora no ser res. Perquè aquesta ratlla de l'àrea metropolitana és molt irracional. I ara estava pensant, per aquells espectadors que ens estiguin escoltant a casa, perquè es facin una idea d'aquest greuge que està patint doncs, el Vallès Occidental i aquesta àrea del Barcelonès Nord, en què la podríem detectar amb l'actual organització per corones? En què afectaria el dia a dia? Per exemple, tu pots anar de Montgat fins a Castelldefels pagant una zona amb tarifa de transport públic, però si vas de Terrassa a Barcelona, que és menys distància, en pagues tres. I per què és això? Doncs perquè primer, diguem-ne, hi ha més recursos públics invertits a dintre la zona 1, que és la primera corona tarifària, i la Generalitat hi aboca molt més al sac, perquè els considera que ells són metropolitans. Els que estem a fora ens considera que no ho som, i això és absolutament injust. Passa a Martorell, passa a Terrassa, passa doncs, a Granollers, passa a Mataró, és a dir, que hi ha una consideració del que és metropolità que està absolutament fora del lloc. I és un debat que està congelat i que no hi ha manera de que es desbloquegi. I per tant nosaltres, sempre des de Fem Vallès, portem ja una dècada denunciant temes d'aquests. No som els únics, també l'Associació pel Transport Públic i altres entitats, l'ADENC, etc., també hem fet aquest tipus de plantejaments. Però Fem Vallès, com a mínim, té l'avantatge que és una plataforma que plega moltes entitats i de vegades hem fet treballs conjunts amb aquestes altres. No? Per tant, no hi ha manera de que aquest debat territorial s'assumeixi i es posi sobre la taula amb condicions. Fa molta por.
I el que proposeu precisament és, com explicava més, substituir aquestes àrees, aquestes corones metropolitanes, per uns districtes que abordin aquesta millor connectivitat entre els territoris. No sé com han rebut aquesta notícia els alcaldes d'aquestes tres ciutats, Santa Coloma de Gramenet, Badalona i Sant Adrià de Besòs. Desconeixem com ho han rebut, perquè els hi hem enviat fa poc i de moment no ens han respost. Però nosaltres hem posat l'accent en aquesta paraula, districte metropolità, per veure que tota la regió de Barcelona, que regió de Barcelona vol dir que anem des de Mataró fins a Castelldefels i de Granollers, com a mínim, fins a Martorell, no? Que tot aquest gran paquet l'hem d'organitzar en peces. El Maresme és una cosa, el Vallès n'és una altra, el Barcelonès n'és un, i com que el Barcelonès és molt poblat, aquesta peça nord, que és aquests tres municipis, són Barcelonès nord. Per tant, aquest puzzle ha de tenir diverses peces, no pot ser una única zona uniforme. Encara que alguns temes després sí que es compartissin. La projecció internacional, els temes de rodalies, tot, evidentment són compartits. Ara, si parlem del Parc Agrari del Vallès, és una cosa, i el Parc Agrari del Baix Llobregat n'és una altra. Per tant, hi ha coses que s'han de treballar a nivell supramunicipal amb els teus veïns, i hi ha coses que s'han de treballar en un àmbit més gros. Però ara és o l'àrea metropolitana o res. I aquesta àrea metropolitana talla pel mig del Vallès, no arriba al Maresme, talla el Baix Llobregat, per tant és molt irracional. Però hi ha unes resistències molt fortes a canviar aquest esquema, segurament per una pèrdua de privilegis, perquè diu, els que estem a dintre cobrem, tenim uns recursos. I de fet, hi ha alguns serveis que estar dintre l'àrea metropolitana significa tenir per habitant 9 vegades més de recursos que estar-ne fora. Per tant, diguem-ne, tot això crea unes inèrcies i una esposa a dir no ho toquem i ja estem bé. Encara que ara ens interessava precisament que des de dintre l'àrea metropolitana hi hagués aquesta queixa del barcelonès que assenyalava que tampoc estaven tan bé i per tant que el problema no el teníem únicament els de fora sinó que també el tenen els de dins. I en aquesta línia, l'àrea metropolitana de Barcelona entenc que es resisteix a obrir aquest debat, o si li agrada aquest sistema de corones, o creu que ben aviat podrà, diguéssim, obrir-se aquesta possibilitat? S'hi resisteix, i s'hi resisteix no solament l'àrea metropolitana, sinó més instàncies. S'hi resisteix la Generalitat, que tampoc en els últims anys s'ha mogut en aquest camp. S'hi resisteixen institucions compartides, per exemple, l'Autoritat del Transport Metropolità, que és un consorci que hi ha a la Generalitat, l'Ajuntament de Barcelona, també s'hi resisteix, perquè li va molt bé. Doncs, clar, l'Ajuntament de Barcelona mana, resulta, fins a Ripoll. Quin sentit té doncs, que la gent del Ripoll o del Vallès no estiguem presents a dintre l'ATM, no? Per tant, és un desgovern de moltes coses que fa que, com que és complicat i com que fa una certa por de què passarà si toquem una peça, doncs no toquem res. Però, clar, no toquem res és continuar la injustícia per més anys, per més anys, per més anys. I vostès des de Fem Vallès fa 10 anys que treballen en aquesta línia, posant recursos, posant esperances per intentar trencar aquesta situació que consideren injusta pel Vallès Occidental. En aquest cas pel Vallès Occidental, però també tenim un diàleg, a Fem Vallès som occidental i oriental, és a dir, tenim una visió integrada, perquè evidentment amb els temes de comunicació, els temes econòmics, els temes ambientals és un sol espai. Però també ho hem dialogat amb el Baix Llobregat, ho hem dialogat amb el Maresme, estem parlant amb la gent del Bages, amb la gent del Garraf, és a dir, per tant, compartim una visió més àmplia, perquè tampoc volem dir que ens arregli la nostra barraqueta. No, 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 nosaltres entenem que això ha de formar part d'una visió més general, de país, i per tant que posi les coses a cada una a puesto. O sigui, nosaltres no anem contra Barcelona, reconeixem tot el pes de Barcelona, però el que no ens agrada és aquesta exclusivitat de dir, oh, és que Barcelona és va sola, és la meravella mundial i prescindeix de tot. No, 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 Barcelona és una peça molt important. De vegades diem, Barcelona és l'aparador, però la fàbrica està darrere. Per tant, diguem-ne, ens interessa aquesta visió compartida, però desbloquejar coses i caminar. Però està resultant molt més difícil del que ens hauríem pensat des de fa temps. I per acabar ràpidament, no sé si preveuen mobilitzacions, protestes o algun tipus d'actuació en aquesta línia, per intentar que aquests districtes siguin una realitat. Ja, mobilitzacions en el sentit d'una entitat popular no és el nostre paper. Nosaltres, diguem-ne, aquest paper els correspon a les entitats més de base o als partits polítics i per tant nosaltres el que fem són relacions institucionals. És a dir, intentem aplegar i fer consens amb el màxim d'institucions. I també hem de dir que de vegades tenim un dèficit de diàleg amb els ajuntaments i els consells comarcals. Tot i que de vegades hem tingut molt bona rebuda, a l'hora de la veritat, diguem-ne, els ajuntaments tendeixen a treballar amb el que és propi seu, prefereixen reivindicar una cosa dintre del seu terme municipal abans de reivindicar-ne una que està fora, que també els beneficiaria en comú. Per tant,
tenim aquesta dificultat que el món polític s'impliqui més o que el Parlament de Catalunya s'impliqui més en aquest tema. Però hi ha una certa temença, una certa por a obrir aquesta discussió, que evidentment té una certa complexitat, però que estem segurs que és resoluble, però que el que no pot ser és continuar amb la situació que portem des de fa molts anys. Doncs amb aquesta denúncia i amb aquest anhel acabem. Moltes gràcies per haver-nos acompanyat avui a l'informatiu. A vosaltres. Bé, Manel Larrosa és arquitecte i membre de la Junta de FEM Vallès, aquesta entitat que aglutina a diferents institucions i entitats que lluiten doncs, per aconseguir un model de districtes del territori que trenqui les actuals corones metropolitanes i que facin més fàcil la interconnectivitat entre els diferents, entre les diferents comarques i de distribuir millor els recursos.